L'escultura es fixa, immòbil. El moviment s'amaga en les formes, les línies i els perfils. I pot transportar-te i dur-te a navegar per la mà. Bàsicament són veles de la mà, vale? Jo soc mecànic de naval i bueno, fa molt d'anys, ara petit, he estat en contacte amb la mà i supos que tot bé, pues, tot té un fil. No? Miquel Fuster treballa el ferro cortent, un tipus d'acer que té més carboni que el ferro convencional i que impedeix que el rovell hi penetri. Així Fuster genera grans volums, on també hi ha lloc pel buit. Amb línies corbes i altres rompudes en perfils rectes. Amb una essència ferma i alhora vibrant. Parteixen de dibuixos i de plantilles i bueno, en aquesta exposició pues, he incorporat escultura de petit i gran format. He incorporat murals que no havia exposat mai. He posat també escultura mòbil i bueno, hi ha un poc de tot. Podeu visitar Latitud Nord fins a mitjans del mes d'octubre a la Galeria Dionís Bannassa de Pollença. Una exposició que et fa sentir que ets navegant.